Hola, bona nit. Bona i a més màgica, perquè d'ací a unes hores els Reis d'Orient entraran per les nostres finestres per deixar a cadascú allò que hagi merescut al llarg de l'any. A la població de Riola, a la Ribera Baixa, la visita de ses majestats s'ha avançat a este matí i ha deixat més de 800 milions de pessetes en forma de segon premi de la loteria. El número 65.738 ha sigut molt repartit entre els habitants d'este menut poble de tan sols 1.700 habitants, que avui només lamentava haver tornat 17 sèries del segon premi. Avui ha sigut també el dia que el Consell de Ministres ha nomenat un nou delegat del govern per a la Comunitat Valenciana. Francisco Granados, un advocat de 53 anys que fins a octubre era diputat socialista per Ciutat Real, ocuparà el Palau del Temple d'ací a uns dies. Esta vesprada ha concedit una entrevista en exclusiva a Canal 9 en la seva terra natal. El nou delegat del govern en la Comunitat Valenciana, Francisco Granados, s'ha mostrat molt sorprès pel seu nomenament, que es produeix quan ja havia manifestat la intenció d'abandonar la política i dedicar-se a la seva professió d'advocat. Yo me enteré ayer por llamada del señor ministro del Interior y con anterioridad no sabía nada. Tenía ya encauzada mi vida hacia la profesión tradicional mía, que és la d'abogado. En declaracions a Canal 9, Francisco Granados ha reconegut que només està lligat a la Comunitat Valenciana per vincles d'amistat i que esta és, ara, la seva màxima preocupació. Mi preocupación máxima es, en primer lugar, apartar cualquier posible recelo que mi vinculación profesional y vivencial en esta comunidad de Castilla-La Mancha pudiera despertar en algunos sectores de la Comunitat Valenciana. El flamant delegat del govern en la Comunitat Valenciana i nou governador civil de València es considera un home treballador, preparat i seriós i ha demanat l'ajuda d'institucions, partits i homes de bona fe per a poder realitzar el seu treball. Fins avui, Francisco Granados desenvolupava la seva llavor en un despatx que compartia amb altres advocats. Des de Ciutat Real, Òscar Martínez, Canal 9. Els Reis d'Orient ja han arribat al sud de la Comunitat Valenciana després de visitar les comarques de València i Castelló. Al Coi, més de 1.000 persones han participat en la cavalcada per rebre ses majestats. Alcoi celebra des de fa més de 100 anys la cavalcada de Reis més antiga de la Comunitat Valenciana. Grans i xiquets han dispensat una multitudinària rebuda amb Melcior, Gaspar i Baltasar, el rei negre que així desfila enmig dels altres dos i no darrere com en la majoria dels pobles. Els carrers del recorregut estaven atapeïts de públic, igual que els balcons on pujaven els patges negres que tradicionalment reparteixen els joguets. Els reis van precedits d'un genet que porta l'estrella que assenyala el camí fins a la plaça on fa un homenatge a Jesús Infant. En el recorregut posterior per tota la ciutat, per a repartir els obsequis, els acompanyen les 3 bandes de música d'Alcoi. També van amb ells criats amb torxes enceses i grups de danses i músics que van ballant els passos més coneguts de la comarca. En el sorteig de l'11 celebrat esta nit ha resultat premiat el número 13.622. Repetim, 1, 3, 6, 2, 2. El premi especial ha sigut per a la sèrie 29. Sembla que esta vegada el bon temps durarà alguns dies, encara que els cels rasos portaran també baixes temperatures. Demà, per tant, els xiquets podran disfrutar a gust dels nous joguets. Nosaltres tornarem amb més informació a les 9 de la nit o si hi ha alguna notícia d'importància en qualsevol moment de la programació. Que tinguen vostès una feliç i abundant nit de Reis. Fins demà!